Bona tarda i benvinguts a la jornada sobre normativa d'ordenació de granges porcines. En concret, avui es farà una anàlisi i comparativa entre el decret 306-2000, el decret estatal, i el decret català 42-2014. Aquesta jornada està inclosa dins del Pla Anual de Transferència Tecnològica i està organitzada conjuntament entre el Col·legi d'Enginyers Tècnics Agrícoles i Forestals i el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. La jornada pretén fer una anàlisi i una comparativa entre el decret estatal, el Real Decret 306-2000 que es va publicar l'any passat, i el decret català que és de l'any 2014, que fins ara i fins a la publicació d'aquest decret estatal és el que estàvem fent utilitzant les enginyeries doncs, com a normativa bàsica pels projectes de construcció de granges de porcí. Aquest nou Real Decret estatal, el 306, és una normativa bàsica, cosa que implica i condiciona una sèrie de canvis en les explotacions ramaderes, sobretot en el tema de legislació, i aquests canvis són els que ens exposaran els ponents que presentarem a continuació. La jornada s'ha dividit en dues ponències. La primera ponència tracta sobre les normatives d'aplicació d'ordenació sectorial ramadera de les explotacions porcines a Catalunya i va a càrrec del senyor Gumersindo Villa, que és el cap de secció d'ordenació sectorial ramadera de la Direcció General d'Agricultura i Ramaderia del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, que hem comentat abans, i la segona va a càrrec, el segon tracte de la gestió de les dejeccions, sistemes d'emmagatzematge i aplicació de les millors tècniques disponibles, i va a càrrec del senyor Joan Parera, que és del Servei de Sòls, de l'Oficina de Fertilització i Tractament de les Dejeccions Ramaderes, també del mateix departament. No? Primer, bueno, l'operativa que seguirem és que les preguntes que feu les farem al final, després de les dues ponències. I es poden fer pel xat, a la que aneu, si us vagin acudint i tot això, les preguntes durant la sessió, les podeu anar posant pel xat. No obstant, si hi ha alguna que sigui complicada o una mica complexa i no s'entén bé, després donaríem veu al que la fa. Per això és indispensable que el que fa la pregunta aixequi la mà del minutet que teniu aquí baix. Res més, agrair la vostra assistència perquè segurament durant el llarg de la jornada algunes persones ja marxen, doncs aprofito ja per donar l'assistència als que esteu aquí presents. I ja dono pas al primer ponent, que és el senyor Gumersindo Villa, que farà la primera ponència. Senyor Gumersindo, quan vulguis. Bé, bon dia o bona tarda, millor. Primer, agrair-vos a tots, a totes les persones que assistiu, perquè ja entenc que un dimarts 20 de juliol a les 4 de la tarda doncs, hi ha coses bastant més interessants que fer. Intentarem que les presentacions almenys siguin del vostre interès, que siguin més o menys amenes, ja ho veurem. Inicialment, el que vull fer és donar les gràcies al Col·legi d'Enginyers de Tècnics Agrícoles i Forestals de Catalunya, especialment a la Sandra Comelles i al Pau Parés per tota la per comptar amb nosaltres per realitzar aquestes actuacions. I també voldria, que molts cops no se li agraeix el suficient, a la Marta Davi del Servei d'Innovació del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, perquè probablement sense ella tota la logística i tot el que estem fent doncs ens resultaria bastant més complicat. I també parlar del meu company, la persona que farà la seva ponència, el Joan Parera, que és una persona molt entesa en el tema de les dejeccions ramaderes, de la gestió de les dejeccions ramaderes, i que ben segur tots aprendrem molt, molt d'ell. D'acord? Intentaré cenyir-me a l'horari, intentaré que sigui el més interessant possible, i en tot cas després sempre tenim el torn de, o bé del xat o bé de les preguntes quan correspongui. D'acord? Com ha dit, jo sóc el Gumersindo Villa i jo sóc el cap de la secció d'ordenació sectorial ramadera del Departament d'Agricultura, perdó, Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, que ara ja no tenim agricultura en el nom. Diguem que estic dins de la Direcció General d'Agricultura i Ramaderia, part de ramaderia, d'acord? Igual que el Joan està a la part d'agricultura, però estem dins d'aquell sector.
Estem parlant del sector, avui ens toca venir a parlar del sector porcí, que sense cap mena de dubte és el sector agroalimentari més important que tenim a Catalunya. És gairebé el 34-35% de tota la producció final agrària, incloent-hi producció ramadera i producció agrícola. O sigui, estem parlant que un terç del potencial econòmic que té l'agricultura ramadera a Catalunya és el sector porcí. I, sense cap mena de dubte, és un sector que aixeca molt d'interès, d'acord? Abans de començar amb la meva presentació, que realment és una anàlisi comparativa entre el Real Decret 306 i el Decret 40-2014, comentar que jo ensenyaré molt el que és el títol de la ponència, d'acord? El que vull dir és que, en teoria, donaré per sentat que moltes de les qüestions que s'establiran o que es tractaran ja es dominen, en el sentit que no començaré a parlar específicament de criteris de bioseguretat, criteris de sanitat animal, criteris de benestar animal, de dejeccions, evidentment, tot el que sigui gestió, això ja ho parlarà o tractarà més el Joan. És a dir, que no entraré fil per randa en cadascun, ni faré definició, ni quin tipus d'explotacions n'hi ha, etc. Perquè entenc que això ja... Per tant, ensenyaré específicament aquells elements que la nova normativa d'ordenació porcina, publicada l'any passat, afecta a Catalunya perquè afecta a la normativa que fins ara era vigent a casa nostra. D'acord? És només fer aquest petit recordatori abans d'iniciar la jornada. Sí que és veritat que així això li vaig demanar als organitzadors de la jornada, que sí que m'agrada, inicialment, el que sí que m'agrada és iniciar amb un petit resum de quina és la normativa que tenim, d'on venim i per què estem aquí, d'acord? Com ja coneixeu, com molts de vostès ja coneixen, la normativa que actualment és vigent és el Decret 40-2014, publicat el 25 de març d'ordenació de les explotacions ramaderes a Catalunya. És un decret que només tracta les explotacions ramaderes. Aquí no es parla del tema de la gestió de les dejeccions, tret de que sigui algun aspecte sanitari, però per les qüestions de dejeccions ramaderes ja sabem que existeix un decret específic, que és el 153/2019, publicat fa 2 anys, a punt de complir 2 anys, i per tant les tenim com en dues normatives perfectament separades, d'acord? Per tant, fins ara era aquest. També els anuncio que ben aviat, bueno, de fet, tècnicament ja l'hem acabat, ja tenim un decret nou a la cuina. És a dir, ja el tenim bastant calentet, ara probablement entrarà en exposició pública o entrarà a taules perquè sigui tractat, això ja els hi puc avançar, en la qual intentem actualitzar tots aquells elements que el decret 40, doncs, amb el pas dels anys hem vist que potser són motiu d'actualització o de perfilar determinats detalls, d'acord? Però, bueno, a data d'avui el decret vigent és aquest decret 40-2014, d'acord? Evidentment, hi ha normatives que estan directament relacionades. De fet, pràcticament són com la normativa bàsica a partir de la qual el decret 40 s'ha de cenyir en moltes de les qüestions, que és la llei 8/2003 de sanitat animal, que diguem que és la primera normativa estatal que va sortir i que realment és com un text que engloba o abasta gran part de les qüestions que després abasta la ordenació ramadera, i després un Real Decret que va sortir en l'any 2004 i que es diu, jo l'he posat aquí Real Decret Rega perquè és registro ganadero, és el registre ramader, d'acord? És el famós codi Rega B quan es va publicar aquest Real Decret, d'acord? Ja saben que a Catalunya les explotacions ramaderes tenen una marca oficial i un codi Rega. La marca oficial és a nivell local o a nivell de Catalunya, més que res per poder tenir una codificació que ens permeti una gestió molt més fàcil, fonamentalment afecta sanitari i de registre, mentre que el codi Rega és el codi que realment va a la base de dades estatal i que permet fer les actuacions a nivell estatal i fins i tot comunitari europeu, d'acord? També hi ha una normativa, aquí no l'he posat, però hi ha una normativa publicada l'any 2016 sobre un reglament comunitari sobre sanitat animal. El que passa és que és d'un abast molt ampli que es van desenvolupant a poc a poc amb reglaments delegats i executius que van sortint. Però diguem que actualment la llei 8/2003 probablement seria la normativa. I després altres normatives que afecten a les explotacions ramaderes. D'acord? En el sentit que... Però tot això és previ al registre d'explotacions ramaderes. O sigui, tot això s'ha de tenir en compte abans de que entri en el registre. Però, evidentment, hem de treballar de forma
conjunta perquè a una persona ramadera, a qualsevol persona ramadera que vulgui fer la seva actuació, doncs intenta simplificar al màxim totes les actuacions, d'acord? Aquí tindríem la llei 20/2009 de prevenció i control ambiental, que és la que determina en els annexos quines van per comunicació ambiental, quines per llicència i quines per autorització. El decret 153/2019, que jo li he posat el nom de gestió de dejeccions ramaderes, té un nom més ampli i abasta més coses que no només això, però és perquè a nosaltres ho puguem entendre. I després normatives com la normativa d'urbanisme i la de facilitació de l'activitat econòmica, perquè si no es compleix que dins de l'informe urbanístic està l'informe de distàncies, que ha d'elaborar també el nostre departament, per tant, és condició sine qua non, igual que ho és l'informe ambiental. Totes aquestes qüestions són prèvies. Sense això no hi hauria registre d'explotacions ramaderes, d'acord? Per molt que després compleixi la resta de requeriments, d'acord? En tot cas, és un petit recordatori. Si ensenyem a les explotacions porcines, quina és la normativa que actualment és vigent a Catalunya? Doncs hem de referenciar en dues normatives. El esmentat d'abans del decret 40/2014, d'ordenació d'explotacions ramaderes, que té un articulat i un annex 3 específic pel porcí. D'acord? L'annex 4 és per aviram, l'annex 5 és pels remugants, l'annex 6 és pels conills, l'annex 7 pels cavalls, l'annex 8 per les apícoles, etcètera, etcètera. D'acord? I després, el Reial Decret 306/2020, d'acord? El que es va publicar l'any passat. Aquest, en teoria, és del 11 de febrer perquè és quan va passar, quan es va aprovar en Consell de Ministres, però aquí el tenim, aquest Reial Decret. Es va publicar en el BOE el dijous 13 de febrer 2020 i va entrar en vigor el divendres, no sé si és perquè era el dia dels enamorats, 14 de febrer del 2020, que és una data a recordar. A partir d'aquella data va entrar en vigor aquest Reial Decret. El Reial Decret anterior queda derogat i venia de l'any 2000. Era el primer reial decret que hi havia a nivell estatal, a nivell de l'espècie porcina, i quedava derogat. Ja, diguem que s'ha actualitzat. Moltes de les qüestions que ara es fixen en el nou Reial Decret 306 ja estaven en el 324/2000, d'acord? Però diguem que el 324 s'havia quedat una miqueta desfasat en aquest sentit i, per tant, era hora d'actualitzar-ho, d'acord, en la realitat actual. És a dir, van passar 20 anys entre la publicació del primer Reial Decret amb aquest. I, a més, modifica un altre Reial Decret, perquè això és interessant que ho sàpiguin. Hi ha dues normatives, una per les explotacions intensives i una altra per les explotacions extensives. Les explotacions extensives tenen una normativa específica, gairebé és l'única que existeix a nivell estatal, específica d'explotacions extensives, perquè el porcí extensiu té unes característiques molt determinades, molt diferents, per exemple, del que pot ser l'extensió per remugants o pels èquids, d'acord? Són dos conceptes molt diferents i calia regular-los. A Catalunya, l'extensiu no és una producció molt extensa, però sí que ho és en altres zones de l'Estat, no? Extremadura, Andalusia, Castella i Lleó, són zones on hi ha i calia tenir una normativa. Però el Reial Decret no abarca aquest tipus d'explotacions, d'acord? No abasta. Què fa el Reial Decret? Doncs estableix unes normes bàsiques per a l'ordenació zootècnica i sanitària de les explotacions porcines intensives, d'acord? I aquí inclou també a totes les explotacions que tenen la característica, que són les que es consideren com a especials. Ja saben que les explotacions ramaderes es poden dividir en explotacions ramaderes de producció i reproducció, és a dir, aquelles en les quals tu tens els animals per criar o per produir uns animals que finalment aniran a producció, doncs, per exemple, les explotacions d'engreix, les que siguin de reposició, les de transició, les de recria, totes aquestes són explotacions porcines de producció i reproducció. I després tenim les especials, que serien aquells llocs on estan els animals específicament i únicament a efectes de tenir-los en un lloc en específic que han de complir unes condicions sanitàries, però que després han de marxar a altres llocs obligatòriament. És a dir, no és tant la producció, sinó mantenir-los en un lloc. I en aquest cas tindríem els centres de concentració, els punts d'esparada o llocs de control, les quarantenes, totes aquestes qüestions, d'acord? Quan es entra a quarantena. Aleshores, aquest Reial Decret tracta molts elements, entre ells, com aquí veuen, capacitat màxima productiva, condicions mínimes d'infraestructura, ubicació, bioseguretat, condicions higiénico-sanitàries, ubicació... I aquí ve una qüestió que ja ho feia el Reial Decret anterior, que són els requisits mediambientals. Aquí ve una diferència important amb el que és la normativa a Catalunya. A Catalunya, els requisits mediambientals els tenim en una altra normativa, que aquesta l'explicarà molt millor el Joan Parera, d'acord? Perquè la tenim en el decret 153/2000,
2019, que abans estava en un altre decret de l'any 2009. D'acord? Per tant, ja existeix, a Catalunya la tenim desglossada en dos, però el Real Decret 306 sí que tracta de manera conjunta tots els aspectes de sanitaris i d'ordenació amb els requisits mediambientals. D'acord? Molt bé. A què es clou el Real Decret 306? Què és el que es clou? Com hem dit abans, les explotacions sistemes extensiu, només recull les intensives, i un concepte que ells anomenen com a mixtes, però les mixtes serien aquelles que tenen alhora intensives i extensives. Vale? Aquest seria el concepte. No entraré en aquest tema, però també, per si algú se'l mira, doncs també el defineix. I els nuclis zoològics, perquè una explotació ramadera és aquella instal·lació on hi ha la presència d'animals amb una finalitat productiva, ja sigui directament per la seva producció, la carn, o sigui per la llet, sigui per els ous, sigui per la llana, sigui per les plomes, sigui pel que sigui, d'acord? Quan no és així, quan la destinació és una altra, no està destinat a un producte al consum humà, s'ha de considerar com a nucli zoològic i té un altre registre, que en aquest cas el porten els companys de... Bueno, anava a dir del Departament de Territori i Sostenibilitat, però això era abans de la modificació, ara també els tenim en el departament, d'acord? Per tant, existeix un registre d'explotacions ramaderes i un altre de nuclis zoològics, d'acord? Una botiga d'animals, de gossos i gats, és un nucli zoològic. Un zoo és un nucli zoològic, d'acord? I aplica uns criteris més flexibles, com fan totes les normatives, per a les explotacions d'autoconsum i per a les explotacions reduïdes, que és el que a Catalunya coneixem com de petita capacitat. Que són, hem de recordar que una explotació d'autoconsum és aquella explotació que no supera un número X d'animal, que ara veurem, i que a més no realitza cap finalitat productiva. És a dir, se li apliquen criteris més flexibles perquè s'entén que no comercialitzarà la seva producció i el risc és menor. Una explotació reduïda sí que pot comercialitzar la seva producció, però també se li afecten criteris més restrictius, d'acord? Però insisteixo que només els tractaré quan ens afecti per la normativa del 306 versus el 40-2014, d'acord? I abans de començar amb la comparació, per què el Real Decret 306 afecta el Decret 40? Doncs perquè l'assessoria jurídica del DAC ens ha comentat que la normativa estatal té un caràcter bàsic, de fet ja ho diu el mateix Real Decret, i a més serà d'aplicació en tots aquests aspectes en què sigui més restrictiva que la normativa autonòmica i en aquells aspectes en què entri en contradicció amb el Decret 40-2014. D'acord? També és cert que el Decret 40-2014, si és més restrictiu o més específic en determinats aspectes, mana el Decret 40-2014. És a dir, podem ser més restrictius, però no menys. Poden ser més específics, però no menys. D'acord? I abans de començar amb la comparació, dic que al cap i a la fi el Decret 40 es va publicar el mes de març de l'any 2014. Sembla molt de temps, però diguem que el Real Decret és de l'anterior era l'any 2000, a la qual cosa moltes de les coses que ara s'incorporen en el Decret del 2020 ja estaven reflectides en el Decret 40. D'acord? Molt bé. Què és el que hem fet per part del DAC? I quan dic del DAC no és només nosaltres, també és els companys del servei de sols, per exemple, del Joan Parera o per la part de l'alimentació, etcètera, per diferents parts. Doncs hem analitzat les novetats per veure en quins elements podia entrar en contradicció o afectava el Decret 40. I això va provocar que s'elaborés un document, i això és una cosa que és interessant i que en totes les xerrades i ponències que realitzo m'agrada destacar-ho, que és que es va fer una taula comparativa, la van treballar conjuntament molta gent del departament i es va publicar, això ho veurem després quan acabi la meva ponència, es va publicar al web del DARP, ¿vale? El DARP, ara ja no és DARP, ara és DAC, ¿vale? Amb un ànim de transparència i evitar greuges comparatius. Per tant, hi ha una nota en la qual es compara el Decret 40 amb el Real Decret, d'acord? Per tant, és com una referència a la qual sempre les persones interessades poden referenciar-se, d'acord? És una nota que, evidentment, també us ho he de dir, que ha sofert modificacions en un any i mig que portem des que es va publicar el Real Decret 306. És a dir, en un any i mig pràcticament portem dos o tres versions del mateix document, perquè van sortint coses, aclariments, que és necessari anar-los incorporant. Però el que és interessant és que veieu que és públic. Després us ho mostraré. D'acord? Molt bé, doncs comencem ja amb la comparació.
Intentaré anar de... L'he intentat desglossar per blocs. Val? Definicions i conceptes genèrics, qüestions de estrictament d'ordenació ramadera, criteris de bioseguretat, criteris de distàncies, criteris sanitaris, criteris de tramitació. D'acord? Molt bé. El Real Decret establia que les explotacions d'autoconsum són aquelles que tenen un màxim de 3 porta engreix i sense reproductora. Nosaltres, en el Decret 40, el que establim és que siguin 5 porta engreix i una reproductora. Quin és més restrictiu? El Real Decret. Per tant, actualment, i ja vam fer les actuacions, és possible que encara n'hi hagin casos, però si no, actualment les explotacions ramaderes de por si d'autoconsum de Catalunya no poden tenir truges reproductores. Si té una truja reproductora, ja seria una explotació reduïda o de petita capacitat. Ja no seria una explotació d'autoconsum. I no pot tenir 5 ports d'engreix. Com a màxim pot tenir 3 ports d'engreix. Això va ser una discussió que varen mantenir de per què ser tan estrictes o tan restrictius. Bueno, hem de tenir en compte que a Catalunya no tenim molt d'autoconsum, perquè aquí és molt més industrial, però hi ha altres zones de l'Estat en les quals sí que hi ha una realitat d'aquest tipus de producció que la volien ordenar des d'aquest punt de vista, d'acord? Molt bé. Una de les qüestions que més afectava es va fer un canvi del que s'anomenen els grups. Per capacitat productiva, les explotacions ramaderes porcines es poden reduir, es poden classificar en autoconsum, explotacions reduïdes o de petita capacitat, del grup primer, del grup segon i del grup tercer. Fins ara teníem molt clar el que era el grup primer, el grup segon i el grup tercer. Doncs el Real Decret 306 el que fa és establir una categorització diferent. On es veu fonamentalment? En el grup segon. El grup segon és el que es veu més afectat, perquè passa del que era abans fins a 360 UGMs a fins 480 UGMs. Les UGMs és el que s'anomena la unitat ganadera major. Nosaltres, a Catalunya, teníem les UBs, o tenim les UBs, les unitats de bestia. Les referenciem als valors de nitrogen que excreten als animals i és per determinar la capacitat que pot tenir una explotació. I com poden veure, no es pot superar un determinat número, ¿vale? Un determinat número d'animals. 864 UGMs vindria a ser l'equivalent a 7.200 ports d'engreix. Fins ara, a Catalunya, teníem un criteri més flexible, perquè l'any 2014 es va considerar que amb les condicions que, en les quals es crien ara els porcins, doncs hi havia una major eficiència a l'hora de fer la gestió de les dejeccions. Però el Ministeri no ha volgut saber res, ha continuat amb el mateix criteri de les UGMs i, per tant, a Catalunya ens hem d'adaptar. Per tant, a Catalunya, ara la mesura, la unitat que es té en compte són les UGMs, d'acord? I s'ha fet una redistribució en funció de com estan en els grups. Doncs ara l'explotació reduïda serà aquella que tingui més de 3 ports d'engreix i fins a 5,1 UGMs. El grup primer serà de 5,1 UGMs a 120, el grup segon de 120 a 480 i el grup tercer de 480 a 864 UGMs, d'acord? Per tant, és una qüestió, aquí, com és un criteri més restrictiu, doncs ens adaptem al que diu el Real Decret 306. ¿Vale? Ara ja venen qüestions més d'ordenació. En el Real Decret es permeten informar més d'una classificació zootècnica, és a dir, quina orientació productiva té una explotació ramadera. Aquí a Catalunya només diem, bueno, l'explotació ha de ser de transició, ha de ser d'engreix, ha de ser de recries reproductores, ha de ser de... etc. Totes aquestes classificacions que puguen tenir, d'acord? De classificació zootècnica. Però només es pot tenir una. El Real Decret permetia tenir com a dues categoritzacions o dues classificacions alhora, entre transició i engreix, i producció i recria de reproductores. A Catalunya s'ha decidit ser més restrictiu i no aplicar aquest punt. Això no vol dir que no n'hi hagi explotacions de transició que facin un petit engreix o que facin una part de l'engreix, d'acord? Però no les mantindrem, és a dir, la seva activitat principal serà la transició. No farem que tinguin dues, ¿vale? Perquè les condicions sanitàries en molts casos són diferents, perquè les condicions de benestar animal són diferents, etc. I per la part de producció i recria sí que és veritat que a Catalunya mantenim la classificació d'altres de reposició, que és donar-li amb una sèrie de característiques del mateix grup o de la mateixa explotació d'origen, només moviments entre ells, per donar una petita facilitat o més flexibilitat. D'acord? Molt bé.
què diu el Real Decret, que no estigui en el decret nostre? Que les explotacions porcines han d'estar sotmeses a un pla de visites zoosanitàries realitzada pel veterinari d'explotació designat pel titular. D'acord? A Catalunya, ara mateix, estem elaborant, a veure quan surt, perquè hi ha moltes reunions sobre el tema, quines seran les funcions del veterinari d'explotació. El veterinari de l'explotació no és el veterinari oficial, sinó el veterinari o la persona veterinària que obligatòriament ha de disposar una explotació ramadera per gestionar gran part de les qüestions que estan relacionades amb la seva explotació. Fonamentalment, benestar animal, bioseguretat, tot el tema del control dels medicaments i un altre element, que són els elements que ha de poder redactar, a més, el veterinari responsable de l'explotació. Per tant, és una figura que s'ha de definir i l'hem de diferenciar del veterinari habilitat, del veterinari oficial, etc., que tenen ja una altra categorització. D'acord? Aquí ve un apartat que això ho explicaria molt millor els companys del Servei de Prevenció en Salut Animal, però el que s'explica, tot i que ja estaven a l'anterior Real Decret, aquí el que es diu és que totes les explotacions d'ingrés i transició que operen tot dins, tot fora, d'acord, que són la immensa majoria de les explotacions que tenim a Catalunya, hauran de completar-se en un termini màxim de 10 dies en l'omplement de les instal·lacions per evitar que n'hi hagi molta de desequilibri tant a l'entrada dels animals per no trobar-nos diferents estatus sanitaris, etc. I no serà obligatori en determinats supòsits, molts d'ells que ja es compleixen. Per exemple, quan es fa un sistema de producció en fases o quan l'omplement de les instal·lacions per mòduls, etc. A mesura que es van actualitzant les explotacions, molts ja es fan servir aquests sistemes. D'acord? Tema de formació. I això anirà no només pel porcí, perquè ara està a punt de publicar-se també un Reial Decret d'Ordenació Sectorial Avícola que anirà gairebé en el mateix, evidentment adaptat al que són les explotacions avícoles o a l'avicultura, d'acord? Però que l'estructura serà molt semblant i també s'obligarà que tinguin una formació d'aquest tipus. Per tant, hauran de tenir, totes les persones que treballen amb bestia porcina a l'explotació, hauran de tenir un mínim de formació de 20 hores en un termini màxim de 6 mesos comptant des de la data d'inici del seu treball en l'explotació. ¿Vale? Això serà obligatori a partir de l'1 de gener del 2022. Aquí a Catalunya l'estem intentant adaptar. Per què? Perquè, com ja saben, ja hi ha qüestions que són obligatòries mantenir formació. Per exemple, pel tema de biocides ja és obligatori. Pel tema de benestar animal ja és obligatori. Per tant, el que estem fent és com una mena de matxambrat per intentar conjuntar una formació reglada, d'acord? O almenys que es pugui acreditar que es disposa d'aquesta formació. I probablement el que es farà és que sigui la persona, una persona responsable de l'explotació, la que formi a la resta del personal. S'està acabant de treballar per veure com s'ha de vestir. Però fixem-nos que estem parlant de formació de 20 hores, d'acord? I en aquesta formació de 20 hores tindrà que tenir criteris de bioseguretat, aspectes de bioseguretat, de benestar animal, de sanitat animal, de gestió de dejeccions, de gestió de cadàvers, de registre de biocides, de medicaments, etc. D'acord? Per tant, cada cop més se li donarà importància i probablement a partir de l'any vinent doncs serà un element més a controlar. D'acord? Molt bé, la bioseguretat. Per la bioseguretat hem de tenir clar que hi ha un concepte que és important per a les explotacions existents, que és l'1 de gener del 2024. El mateix Real Decret té una disposició final en la qual estableix uns terminis. Totes aquelles explotacions que estan actualment, que són existents, doncs els criteris que s'estableixen, si no les compleixen, entrarien en vigor l'1 de gener del 2024. És a dir, que des que es va publicar fins que ens posin en marxa, doncs haurà disposat 3 anys i mig, gairebé 4 anys, per posar-se al dia. D'acord? Aquí a Catalunya també haurem de fer seguiment per veure-ho. Vale? Molt bé. Quines són les diferències? Doncs, en principi, totes les explotacions han de disposar d'una zona per confinar els animals. D'acord? Això, evidentment, una explotació intensiva a l'uso normal, no hi ha problema, perquè totes són naus que estan tancades, tenen les seves teles ocelleres i ja estan tancats i, per tant, ja serviria. Però en aquelles explotacions que estiguin algun tipus de contacte amb l'aire lliure o que tinguin zones obertes o que tinguin patis, etc., tindran l'obligació de disposar i tenir instal·lades i preparades pel seu ús una zona perquè puguin confinar tots els animals. D'acord? És una cosa important. T'haurem de jugar també amb les densitats, amb el tema del benestar animal. Per tant, és una qüestió
que haurem de tenir en compte perquè la normativa obligarà. D'acord? L'únic esment que faré a bases de FEMS i FEMES perquè té més a veure amb criteris sanitaris que amb criteris de gestió de les dejeccions. D'acord? La normativa ja estableix que la base de FEMS i el FEME es podrà emplaçar fora de l'espai delimitat per la tanca perimetral amb una tanca pròpia de les mateixes característiques que la tanca explotació i complir els requisits d'ubicació. A Catalunya tenim una instrucció on s'especifiquen les condicions que s'han de complir. En principi, aquesta bassa, si és annexa a l'explotació, adjunta a l'explotació, no instal·lada on vulgui la persona titular, sinó annexa o adjunta perquè no li cap a dins de l'explotació, perquè potser veurem que això serà problemàtic en algun moment, doncs probablement en aquest cas no fixaria distàncies, d'acord? Perquè la bassa en si mateixa no fixa distàncies. En cas que la bassa sigui d'ús conjunt o ja s'hagi d'ubicar en un lloc independent, aleshores sí que fixaria distància. D'acord? Més o menys és aquestes els paràmetres en els quals ens movem. Un altre element que ja fa molt de temps que estem darrere, que a Catalunya es va fer abans de que es publiqués en el decret i que s'està darrere, malgrat el decret 40 no ho estableix. S'ha de disposar de vestidors abans de l'entrada a la zona de producció, en separació clara entre zona neta i zona bruta. D'acord? Aquesta instal·lació abans d'entrar a la zona de producció és complex perquè hi ha explotacions ramaderes porcines, sobretot antigues, que és de bastant complicat compliment aquest tema. De tota manera, fa molt de temps que s'està a sobre, hi ha moltes vies que per intentar solucionar aquest problema, aquesta situació, i a més han de disposar de lavabo, vàter i sistema de dutxa o equivalent. Fixeu-vos o fixin-se que posa lavabo, vàter i sistema de dutxa o equivalent no per una qüestió de seguretat laboral, que fins ara era on estava la normativa de l'obligació de disposar d'un lavabo, un vàter, sinó per un tema de bioseguretat. És a dir, per evitar que es puguin disseminar malalties. És a dir, la zona neta d'una explotació ramadera és la zona de dins, no la zona de fora. És aquesta la gran novetat. En tot cas, l'1 de gener del 2024, totes les explotacions hauran de disposar d'un vestidor abans d'entrar, hauran de disposar de lavabo, de vàter, sistema de dutxa, i es farà el seguiment. D'acord? Les explotacions de nova instal·lació, els vehicles hauran de realitzar totes les operacions des de fora. Això des del 2014 ja hi era, ja hi constava. L'any 2000 estava, però d'una manera molt més limitada, d'acord? Però haurem de veure com s'implementa aquesta qüestió, perquè hi haurà moltes explotacions a les quals serà complicat. En tot cas, s'analitzarà cas per cas per veure quina solució es pot donar, d'acord? Després, una altra novetat i que a nosaltres ens ha servit per aclarir molt aquest tema. Fins ara teníem el dubte de com havien de tenir el que nosaltres ara molts cops anomenem el llatzeret, és a dir, aquell lloc on separem els animals, i aquí hauríem de diferenciar aquells animals que són lesionats per alguna qüestió física d'aquells animals que separem per una qüestió de risc sanitari. D'acord? Per tant, la normativa especifica, i ara sí ho hem implementat a Catalunya, que cada explotació i fins i tot, si pot ser cada nau o cada mòdul, hauria de tenir un espai reservat, exclusiu i específic per poder separar els animals. Això vol dir que aquella zona no comptaria efectes de capacitat i hauria d'estar sempre buida, preparada per quan els animals, la possibilitat de que algun animal s'hagi d'aïllar, d'acord? I ben correctament aïllats de la resta, etc. De fet, el mapa va comentar que orientativament aquesta capacitat hauria de ser entre l'1 i el 2% de tota la capacitat de la nau, mòdul o de l'explotació, d'acord? És orientatiu, després s'haurien d'anar a cada cas. Però com a mínim, les explotacions haurien de tenir un lloc específic i buit, a no ser que sigui un animal que estigui afectat per una malaltia o que tingui el risc epidemiològic de tenir aquesta malaltia o el risc de tenir alguna patologia, doncs hauria d'estar buida, d'acord? És específica i exclusiva. D'acord? Després, per a les explotacions de petita capacitat, s'estableix una sèrie de requeriments, d'acord? Són molt semblants a les que ja s'estableixen al decret 40. Estem parlant d'explotacions que puguin tenir 20 porcs, 22 porcs, etc. D'acord? Serien aquestes, dos truges, tres truges, vale? Però fixem-nos que diu que han de disposar d'una tanca o aïllament perimètric o sistema equivalent. No obliga a disposar de tanca, però sí un sistema equivalent. Disposar d'instal·lacions permanents per allotjar-hi tots els animals d'acord amb la capacitat màxima
i han d'estar tancades. Per tant, no és ben bé els requeriments que se li estableix una explotació més gran, convencional, però sí que se li comença a exigir cada cop més. D'acord? Què passa en la tanca? Se'ls obliga a la petita capacitat? No, malgrat cada cop s'apropa molt més als requeriments a complir a què disposi de tanca perimetral. Val? Si no disposa una tanca de metre i mig fixada a terra, etcètera, etcètera, es podria penalitzar. No, però ha de complir l'objectiu que es marca per tenir la tanca. D'acord? I després sí que m'agradaria aquest tema del sistema integral de gestió de les explotacions de bestiar porcí, perquè això ho sentireu bastant a partir d'ara. D'acord? Això que vulgarment se li coneix com a, o vulgarment o popularment, com el SIGE, d'acord? Sistema integral de gestió de les explotacions, vindria a ser com si fos un anàlisi de prerequisits o uns prerequisits a una indústria agroalimentària que no sigui una explotació ramadera. És a dir, el que ve a dir aquest SIGE és que s'ha de disposar d'un pla per escrit de neteja i desinfecció amb els seus registres, d'un pla de manteniment de les instal·lacions, d'un pla de formació, d'un pla de recollida de cadàvers, de gestió de residus, de gestió mediambiental, de bioseguretat, sanitari, etc. Això és una novetat? No, perquè el decret 40 ja estableix que ha de tenir un pla higiénico-sanitari i moltes de les qüestions estan recollides allà. D'acord? Però ho anirem perfilant d'aquí a final d'any per determinar quins elements s'estan complint i quines no. D'acord? Però el SIGE ve a ser això. És un recull de plans que ha de mantenir la persona titular de l'explotació ramadera a l'explotació en la qual es recull com faran totes aquestes actuacions i els registres que mantenen. D'acord? I fixeu-vos o fixin-se que és a partir de l'entrada en vigor de l'1 de gener del 2022. Afortunadament, els registres, molts d'ells o gairebé tots ja estan complint-se, potser els plans seran més, en alguns casos, s'hauran d'anar perfilant, però molts també estan, d'acord? Perquè el pla higiénico-sanitari ja ho contempla. Distàncies. En què ens afecta les distàncies recollides en el 306 respecte al 40-2014? És un tema sanitari, d'acord? Doncs, són més restrictius a Catalunya perquè les distàncies no afecten a les d'autoconsum i petita capacitat en el Real Decret. A Catalunya sí les de petita capacitat. No les d'autoconsum, però sí les de petita capacitat. Excepte en el cas de l'aviram, que en determinats casos el porcí sí que l'afecta. D'acord? Però bueno, això no és objecte del dia d'avui. Per tant, més restrictius. En la resta, són més restrictius en el Real Decret. 1.000 metres de distàncies a casc urbà. El decret 40 no contempla. Per què? Perquè les distàncies a casc urbà no deixen de ser una qüestió no sanitària dels animals, sinó de salut pública i de molèsties que es puguin crear. Si tot funciona correctament, en principi no hauria d'haver-hi problemes. Però a nivell estatal han decidit que s'ha de mantenir. Per tant, 1.000 metres de distància a casc urbà, però no per una qüestió sanitària dels animals, sinó per qüestió de salut pública. 500 metres a indústria càrnica, el decret 40 no ho contempla, ho contemplarà la nova versió, això sí que és veritat. I a veure, per les escorxadors de porcí. Escorxadors de porcí versus una explotació de porcí. Màxim, mínim, 1.000 metres de distància. Mínim, 1.000 metres de distància. Escorxador diferent de porcí, incloent l'aviram, boví, remugants, etc., respecte a l'explotació porcina, 500 metres. Ens hem de quedar amb aquestes distància. 500 metres, explotacions diferents de porcí versus una explotació de porcí, escorxador, perdó, diferent de porcí respecte a explotació de porcí, i escorxadors diferents de... escorxadors de porcí, 1.000 metres respecte a una explotació porcina. D'acord? Després, 500 metres a base d'emmagatzematge d'ejeccions fora d'explotació, sempre i quan, com he comentat abans, no sigui adjacent a l'explotació, d'acord? O no sigui d'ús conjunt, etc. I després, una qüestió que potser... si algun cop exigeixen la normativa, veuran que hi ha la possibilitat de requerir, de fet, hi ha normatives aquí a la vora, com Aragó, que ho permet, en funció de l'orografia i altres supòsits, es permet reduir. A Catalunya, no. No hi ha aquest criteri de flexibilitat. S'aplica de forma lineal, del punt més proper al punt més proper de l'altra explotació. D'acord? I aquí, probablement, el punt que més ha afectat a Catalunya respecte del que teníem en el decret 40. En el decret 40 hi havia la possibilitat que en determinats casos es podien, tractant per la comissió de registre, es podia reduir la distància d'explotacions si es complien una sèrie de requeriments. Això des del 14 de febrer del 2020 ja no es permet. Només s'autoritzen ampliacions o canvis d'orientació d'explotacions porcines si
redueixen distàncies, tenen tot el tràmit ambiental, BGDR, etc., complet, i en el cas d'explotacions de... si no compleixen distàncies, imaginem-nos que una explotació d'engreix del grup 2 vol estar als 700 metres d'una altra explotació. Doncs se li permet ampliar, se li permet ampliar sempre i quan no salti de grup, és a dir, si està dins del grup 2 no podrà passar al grup 3, i sempre i quan no redueixi distàncies. Si redueix distàncies respecte a qualsevol altra explotació porcina, no podrà ampliar. I tenim previst en el nou decret ser fins i tot més restrictiu, és a dir, que les explotacions que no compleixin distàncies no puguin ampliar. Ja veurem això com acabarà. Però probablement això és el que té més impacte de totes les modificacions que, o les canvis que ens ha provocat o obligat a implementar a Catalunya el decret 40, la normativa, el Real Decret 306, d'acord? És a dir, si no es compleix distàncies, només es podrà ampliar si no se supera el grup en el, dins del qual està, és a dir, podran anar fins al sostre d'aquell grup, i si no és una reducció de distància, d'acord? I després hi ha una sèrie de característiques que això afecta en casos molt determinats. Han d'estar en zones rurals a revitalitzar o zones de muntanya, no impliqui reduccions. A més estan del grup 1. Però que aquí a Catalunya pot haver-hi algun cas que pugui afectar, però no és el més habitual o el més freqüent. De fet, tenim problemes per determinar què són zones rurals a revitalitzar, perquè això mai s'ha desenvolupat, d'acord? A Catalunya. La gestió de les dejeccions, que les tenen a l'article 9.11, disposició final quarta, i l'annex 7 està la gestió de dejeccions, això li deixo al Joan Parera, que ho explicaré molt millor que jo, perfectament, a més a més. Després, dir que el decret 40 no estableix moviments, no té un apartat per moviments, el Real Decret sí, té un annex específic en el qual es tracta els moviments, es diu d'on es poden moure, a on es poden moure, d'acord? En la instrucció que li comentava abans, que us comentava abans, que està publicada al web, ja s'indica alguns aclariments, perquè sí que, com un criteri de més flexibilitat, el Ministeri ens ha indicat que sí que es permeten moviments entre explotacions de requerides reproductores, malgrat el Real Decret no ho permet, i també entre mascles de centres de recollida de material genètic pertanyent al mateix grup empresa, perquè tenen la mateixa categorització sanitària. D'acord? La declaració de cens que el 15 de juny del 2020 va entrar en funcionament el sistema que s'anomena GTR, Gestió Telemàtica Ramadera, relacionat amb el mòdul del Real del Registre d'Explotacions. Ara, molts dels tràmits, de fet, tràmits de noves exportacions ramaderes, modificacions d'explotacions ramaderes, declaració de cens, es poden fer telemàticament, és a dir, la persona ramadera o un representant poden fer totes les actuacions de forma telemàtica, de forma no presencial, d'acord? Bé, el que ve a dir en la declaració de cens, que es pot fer telemàticament, que al final el que s'ha d'informar és de la data del cens mitjà a 31 de desembre de l'any anterior. Malgrat sigui un cens mitjà, aquí el que ens indica el Real Decret és que s'ha d'establir aquest criteri. Nosaltres aquí a Catalunya, per evitar greuges comparatius, també l'hem simplificat d'aquesta forma. Per tant, el cens que es declara, que es considera el cens mitjà de l'explotació, és el cens en 31 de desembre de l'any anterior. Sembla més un sense data que una altra cosa. I després, potser l'última cosa important. En el decret 40, el silenci administratiu era estimatori, en el sentit de que si passaven 3 mesos o 3 mesos més 3 mesos i no es resolia, es podia considerar com estimada la sol·licitud o comunicació, la sol·licitud en aquest cas presentada. El Real Decret diu que és desestimatori, ho basa en la llei 39-2015, que és la de procediment administratiu, en el sentit de qualsevol activitat que pugui suposar un risc pel medi ambient, i evidentment les explotacions porcines ho poden ser, doncs han de tenir un silenci administratiu desestimatori, silenci administratiu negatiu. Per tant, hem passat del silenci administratiu positiu al silenci administratiu desestimatori o negatiu. D'acord? I després els casos que teníem en expedients que estaven en fases de tramitació. Això l'estem acabant de perfilar ara, d'acord? Però en principi, si s'havia presentat algun tràmit urbanístic prèviament a l'entrada en vigor del decret, és a dir, abans del 14 del Real Decret, abans del 14 de febrer de 2020, es podia resoldre d'acord amb la normativa anterior i considerar-se com a explotació existent, d'acord? Qualsevol tràmit posterior ja s'ha de tractar amb
d'acord amb l'establert en el Reial Decret 306/2020. D'acord? I per últim, dir que hi ha una taula de capacitats. Com abans els he comentat, les UGMs, Unitats Ganaderes Majores, són diferents de les UVs que tenim en el decret 40/2014. No he fet aquí la comparació perquè ara les taules han de senyir el que diu les UGM, les Unitats Ganaderes Majores, d'acord? El que seria l'equivalent a una RM. Però sí que comentaré les novetats que hi ha, ¿vale? Que són, s'inclou el win to finish, que és el cerdo de cebo de 6 a 120 quilos, que si es fixen, li aplica un criteri d'UGM de 0,09, d'acord? I després, altres dues categories que tenen molt més a veure amb unes realitats productives més de fora de Catalunya. Però potser la més interessant és aquesta, el win to finish, el cerdo de cebo de 6 a 120 quilos. És a dir, des del destete fins a l'engreix. No des de la transició fins a l'engreix, que seria el cerdo de cebo de 20 a 100 quilos, que és el més habitual i com estan la majoria d'explotacions classificades a Catalunya. D'acord? M'he passat 4 minuts de l'horari que jo tenia previst per la meva ponència, però sí que m'agradaria, com he comentat, mostrar-vos on podeu tenir molta d'aquesta informació al web del departament, d'acord? No sé, Marta, si ja puc... Sí. A veure, sí. Partir pantalla. Molt bé, doncs a veure si ens surt bé, perquè hem fet proves perquè això fos un èxit. Confirmeu que es pot veure? Sí, es veu. Vale. Aquí estem en el web del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, d'acord? Aleshores, si entreu, veureu que hi ha tots aquests apartats que hi ha aquí, d'acord? Pues cadascú té les seves característiques, etc. En àmbits d'actuació, trobareu un que indica aquí diferents qüestions, d'acord? I hi ha un que es diu ramaderia, un apartat de ramaderia. Bé, dins de ramaderia hi ha pràcticament totes les casuístiques o tots els temes que per exemple, estan les dejeccions ramaderes, d'acord? Que ara comentarà el Joan. O gran part de la informació. Nosaltres tenim un apartat per a efectes que és el d'ordenació ramadera, que és aquest d'aquí, d'acord? Si accedim a ell, al link, aquí hi ha una introducció, uns tríptics ramaders, una normativa, una instrucció de circulars i fins i tot hi ha un enllaç pels tràmits, d'acord? Que ja han dit que ara es poden fer pràcticament la immensa majoria de les persones titulars de forma telemàtica. Si entrem a instruccions i circulars, d'acord? Aquí es veuen tota una sèrie d'instruccions i notes aclaratòries o notes interpretatives que ha fet el departament i que publiquen al web amb l'ànim de ser transparents, homogenis i evitar greuges comparatius. D'acord? Doncs aquí tenen diferents. Jo m'aniré exactament a l'apartat de notes interpretatives i dues que són importants. D'aquesta, que és la més recent, perquè es va publicar la setmana passada, el Joan ara farà una explicació molt extensa i molt pormenoritzada sobre ella, però dir que la tenim aquí, és a dir, aquesta nota interpretativa està aquí publicada, per tant, es pot consultar i és una referència per qualsevol persona, ¿vale? I tenim el document, que és el que jo anava, comparatiu entre l'establert del nou Real Decret 306 i l'establert del Decret 40. El que us he comentat que va patint modificacions, ¿vale? Però el tenim aquí com una referència. Si l'obriu, accediu a un document en el qual podeu veure tot el que jo he explicat en la jornada d'avui i podeu tenir accés, d'acord? Aleshores, està compartimentat, d'acord? Estan totes amb els terminis que s'han de complir, etc. Hi ha elements que indiquen, com, per exemple, tot el que està en vermell són, si us fixen, aquí existeix el que hem posat aquí, versió 3 de febrer del 2021. Probablement, després de l'estiu, probablement publicarem una versió més actualitzada, perquè igual hi ha algun element que s'ha d'actualitzar. Molt, molt petit, potser algun element, però s'han d'anar. Doncs aquí ho anem indicant. I en vermell van totes les modificacions que anem incorporant. D'acord? Doncs, per la meva part, res més. Només agrair l'atenció de tots els que heu aguantat la xerrada. Espero que us hagi resultat interessant i que, en tot cas, després, quan acabi la ponència del Joan, doncs ja entrarem a respondre a les consultes que puguin haver-hi o qualsevol altra qüestió que us sigui d'interès, d'acord? Doncs bona tarda a tothom i no sé si ara ja passo directament... Bueno, Pau, tu ets sí. Moltes gràcies, Gomer Sindo, per aquesta exposició tan ben estructurada.
i didàctica i per tots els aclariments que ens has fet. I gràcies perquè t'has ajustat força el temps. I ara, si us sembla bé, donaríem pas al segon ponent, que és en Joan Parera. Joan, com vulguis, endavant. Bona tarda. Bona tarda. Bueno, continuaré una mica parlant o seguir una mica el que ha estat comentant el Gúmer. Em centraré, és a dir, bàsicament em centraré en el tema de gestió de seccions ramaderes, com ha afectat aquest nou Real Decret d'Ordenació Porcina amb tot el tema de la gestió de seccions ramaderes. D'acord? Ai, que mentida. Situació que està xunjada, doncs capacitat d'emmagatzematge segon decret, doncs com ho calculàvem? Doncs teníem tot el volum de purí que teníem, calculàvem el volum de purí que hi havia a les fosses, el volum de purí que hi havia a les basses, ens donava, i mirava, i per tant, a partir d'aquí calculàvem, depenent de l'autonomia d'emmagatzematge que necessitava per la zona que estava, calculàvem doncs, el volum necessari que necessitaves de les fosses o de les basses. Ara això canviarà una mica. Llavors, també, utilització de les dietes més eficients, és a dir, un tema que la majoria d'explotacions ramaderes utilitzeu, que és voluntari, però és voluntari, però la major part d'explotacions l'esteu utilitzant. Finalment, també hi ha l'aplicació de les millors tècniques disponibles en relació a l'emmagatzematge del purí en les fosses o en la bassa, que solament, fins ara solament eren obligatòries per les explotacions de nexo. Què ha passat després amb el nou Real Decret d'Ordenació Porcina? Doncs? Hi ha un nou sistema de canvi per calcular l'autonomia d'emmagatzematge. Després ja explicaré quin és. L'obligació d'utilitzar dietes més eficients i menor contingut de proteïna. Aquest és un deure que el sector té més que fet, és a dir, és un punt que no us heu de preocupar gens, perquè és a dir, és un tema que tenim molt solucionat. I l'altre tema és l'obligació d'utilitzar millors tècniques disponibles en relació a l'emmagatzematge del purí de les fosses i a les basses. Primer, introdueixo què és una millor tècnica disponible. Al final, tècnica és una tecnologia emprada juntament amb una forma en què s'instal·la, que estigui dissenyada, construïda, mantinguda i explotada i paralitzada. Tècnica disponible són aquelles desenvolupades a escala a cada que tu puguis aplicar i que les condicions econòmiques i tècniques siguin viables. Finalment, millors doncs, d'aquestes disponibles, quins són les que millor s'adapten ambientalment i econòmicament a la meva situació. Per tant, la millor tècnica disponible són la manera ambientalment més respectuosa que es coneix per dur a terme una activitat tenint en compte el cost de les empreses que les han d'utilitzar estiguin dins dels seus límits raonables. D'acord? Aquesta és la tècnica de referència, és a dir, al final, el document, quan parla, ja has de fer una reducció del 40% d'emissions respecte a la tècnica de referència. Doncs aquí poso quines són les tècniques de referència que, pel que fa a fossa i bassa. És a dir, són aquelles que seria la que no treu, el que no elimines emissions i a partir de tècniques millors va reduint un percentatge d'emissions respecte a aquest sistema de tècnica. ¿Vale? Que seria la fossa, seria engrallat total i que no elimini, i el manteniment del purí està durant tot el cicle dins de les instal·lacions. Vale? Doncs quan ja han marxat els ports és quan buides la fossa. Vale? I el tema basses són basses obertes i sense crosta natural. D'acord? Aquest és el que es considera com les tècniques de referència. Anem a mirar quines diferències hi ha. Sobretot, bàsicament, ens centrarem, com ja ha dit el Gúmer, amb l'article 9 i l'article 10 del Real Decret, que afecta bàsicament el tema de gestió de les ejeccions. D'acord? Totes les explotacions de més de 120 UGM, més o menys estem parlant d'uns 1.000 ports d'engreix, hauran de fer una alimentació multifase. Actualment, és a dir, això és un tema que, com he comentat abans, que bàsicament la majoria d'explotacions ja estan realitzant. Això sí, s'ha de tenir en compte, clar, és a dir, ens podem trobar casos en el qual, doncs, jo, que amb una nau hi hagi, estigui una nau dividida en diferents lots o diferents sales en diferents estats productius i, per tant, l'hagi d'adaptar per l'alimentació multifase per cada un dels estats productius que té en aquella nau. Per tant, algunes sí que hauran de modificar, però la majoria de les explotacions, en aquest sentit, no han de tenir cap problema.
Llavors, també, el que hauran de realitzar és un buidatge de les fosses, com a mínim, un cop al mes. Això entrarà en vigor, ja, és a dir, les que no tenen modificacions estructurals, és a dir, ja ho han de realitzar, tot i que ho hauran de comunicar-ho a partir de l'any que ve, i els que han de, per realitzar aquesta pràctica, els implica realitzar una modificació estructural, doncs hauran de començar a realitzar a partir del gener del 2023. Vale. Tot i això, a part d'aquestes dues accions que has de realitzar per reduir emissions, n'has de poder realitzar una d'aquestes tres que jo us comentaré ara. La primera és, vale, doncs, només de buidar un cop al mes, el que fa és buido dos cops a la setmana. En el cas que buidi dos cops a la setmana, doncs, alimentació multifàcia i buidar dos cops a la setmana, s'accepta les reduccions que tu les reduccions d'emissions que tu generes. Una altra opció és, d'acord, jo no puc buidar, doncs, per la meva estructura de les naus, jo no puc buidar dos cops per setmana, doncs el que faig és, doncs, haig de fer alguna tècnica per disminuir les emissions de la meva bassa. Doncs, una tècnica que mínim redueixi el 40% les emissions de la meva bassa. Per exemple, doncs, la crosta natural o la crosta, o posar palla sobre la bassa, doncs ja redueixes un 40% les emissions. O buscar qualsevol millor tècnica, és a dir, que al final acabis reduint les emissions que faries si utilitzessis una d'aquestes tècniques. És a dir, al final d'aquesta presentació es farà un llistat de millors tècniques, podeu agafar qualsevol d'aquelles que us pugui adaptar millor a la vostra explotació. Alternativament, aquelles explotacions que no puguin reduir per problemes estructurals o d'allò, doncs el que sí que poden fer és reduir la capacitat d'animals, per tant que les emissions potencials que han de generar siguin, amb les reduccions, siguin les que poden tenir. D'acord? Llavors anem a les explotacions noves. Ara us estava parlant d'explotacions existents i explotacions noves. Tres quarts del mateix. Alimentació multifàcia i també, és a dir, entrar en rigor a partir que va entrar en funcionament aquest real decret. El tema de les naus, doncs aquí ja és més restrictiu que respecte a les explotacions existents. És a dir, una explotació nova, doncs has d'utilitzar tot aquell conjunt de tècniques. És a dir, tècnica ja no només és un tema d'instal·lacions, sinó és un tema de maneig, és buidat més freqüent, doncs que pugui reduir fins, per exemple, el 80% les emissions. I finalment, l'emmagatzematge exterior de la bassa, el que hauràs de fer és utilitzar una tècnica que t'intenti reduir com a mínim el 80% de les emissions d'amoníac. Al final estem parlant de bases cobertes o algun sistema que les emissions quasi bé siguin mínimes. D'acord? Què passa amb aquelles explotacions noves que s'han trobat, que es troben aquí entrepàs d'aquesta nova normativa? Vale? Els expedients que estan en tramitació administrativa amb data d'ara i que no s'hagi recaigut encara una resolució ferma, doncs amb la norma, hauran d'aplicar la norma vigent, però tots aquells que ja hagin tingut el projecte d'obra o presentats o demanats o les seves llicències estan ja gairebé aprovades, o executades, doncs sí que el que les mesures que hauran d'aplicar seran les que generen o les que apliquen les explotacions existents, vale? És a dir, ja no hauran de parlar d'un 80, sinó haurà de ser un 40 i no d'un 60, sinó d'un 30 pel tema de les fosses. D'acord? Com funcionarà això de les MTDs? Doncs s'haurà de comunicar anualment. Com es fa? La primera comunicació serà el gener d'aquest any i tindreu temps de comunicar-ho des del gener fins a tot el gener i tot el febrer, perquè el 1 de març ja haurà d'haver estat comunicat. També, és a dir, això s'haurà de comunicar anualment. Això no vol dir un cop tu ho has comunicat un cop, si la teva explotació no fas cap modificació que afecti les MTDs, doncs aquí es queda. Però si fas alguna modificació o incorpores alguna MTD nova, doncs hauràs de comunicar-ho. Les explotacions existents, a més, sempre no sé que hagin de realitzar modificacions estructurals de la seva explotació, és a dir, que per poder aplicar aquesta MTD m'impliqui fer algun tipus d'obra o un tipus de modificació a la meva explotació, doncs
La meva primera comunicació d'aquesta MTD l'hauré de fer a partir del 2023. D'acord? On es podrà comunicar? És a dir, ara des del departament estem preparant una plataforma dins del GTR en el qual es puguin comunicar les MTDs. Serà una cosa molt senzilla. A nivell de nau, dir doncs, quin tipus de foses tens, quin buidat fas, i a nivell de bases, doncs, tres quarts del mateix. De quin tipus de bases tens i quin buidat fas. Vull dir, no és molt senzill de fer. Llavors també hi haurà el tema alimentació, que aquí ho podem agafar molt, tots aquells que facin el BNG, doncs automàticament es poden incorporar aquella dada. Per a aquelles explotacions que estan sotmeses a autoritzacions, que això ja els estan obligant al tema de les MTDs, és a dir, per les explotacions d'annex 3 i annex 2 és una cosa nova, per les explotacions d'annex 1 a les MTDs ja ho estan realitzant, doncs com que en aquest primer any doncs, no cal que ho tornin a notar, ho tornin a demanar via GTR, ho tornin a destruir via GTR, perquè com que ja ho han fet via llicència, doncs no caldrà. D'acord? Tema bases. Implica, doncs, han de tenir, les bases han de tenir una tanca perimetral impermeable i han de tenir, totes les bases han de tenir un mínim de 3 mesos d'autonomia de magatzematge. Per tant, actualment, com haurem de fer els càlculs d'autonomia de magatzematge? Com fins ara, doncs, sumàvem, com us comentava abans, fins ara sumàvem per fer calcular l'autonomia de magatzematge l'emmagatzematge que podia haver-hi tant a les fosses com a la bassa, ara solament podrem sumar de les fosses un mes d'autonomia. La resta, la capacitat d'autonomia que necessitarem seran 4, 5 o 6 mesos o 3 mesos, depenent de la ubicació on estiguis, doncs l'haurem de comptabilitzar solament de la bassa. I si hem de construir noves bases o nous dipòsits, ja haurem d'aplicar les MTD 16 i 17. D'acord? Què passa si es detecta que no té bassa d'emmagatzematge? Doncs al departament li donarà 9 mesos per a la construcció d'aquesta bassa, aquest dipòsit. També li demanarem que modifiqui el seu pla de gestió perquè la seva capacitat d'emmagatzematge ha canviat i, per tant, la seva gestió també pot canviar. I en cas que no executi, doncs llavors doncs sí que podrà haver-hi alguna prohibició de moviments en tema d'animals en granges d'engreix o un procediment de la seva suspensió en el cas de la resta d'estats. Si hi ha modificacions als registres d'explotacions ramaderes sense ampliació de nitrogen generat, no hi ha canvi d'espècie de porcí o és un canvi de titular, es permetrà la modificació i s'aplicarà doncs, els mateixos criteris. És a dir, no, és a dir, tot i això, podes seguir les modificacions, és a dir, estan com un 4%, ai, un 40%. Vale? En cas de no poder realitzar l'ampliació de bassa o fer una bassa nova degut a permís d'ajuntaments en la teva pròpia explotació o en el teu terreny, es podrà autoritzar a construir-se fora de l'explotació. Si és adjacent a l'explotació, no haurà de complir requisits d'ubicació, però si no és adjacent, doncs sí que haurà de complir els requisits d'ubicació. Sí que hi haurà, si està en zona vulnerable, doncs la bassa doncs necessitarà un informe favorable a la Comissió del Registre d'Explotacions Ramaderes i, per suposat, haurà de complir els requisits d'observació i les observacions que hi ha en els documents on us ho he estat ensenyant abans el Boomer, doncs per tenir bases individuals fora de la granja. Seguim amb més. En el cas d'una ampliació de capacitat de bestiar amb naus ramaderes existents, és a dir, que amplio una mica, tinc una nau molt gran, és a dir, poso l'exemple, i puc ampliar de capacitat sense haver de fer edificacions noves ni bassa nova, doncs sí que s'acceptaran hauràs d'aplicar solament les MTDs de les explotacions existents. En el cas que no es detecti que no es disposa de bassa d'emmagatzematge, doncs recordar que si no es detecta posterior al 31 del 12 de 2022 implicarà una infracció i, per tant, tot el que pot implicar. Si la bassa d'emmagatzematge no té suficient capacitat per adaptar-se a buidat freqüent, com mínim un cop al mes, doncs té fins al
És a dir, ja s'hauria d'adaptar ara, és a dir, en teoria hauria d'estar adaptat ara, però bueno, és a dir, passat el 23 sí que hi hauria d'estar ja tenint la capacitat necessària per poder complir això del buidat freqüent, el buidat freqüent. Vale? I a partir d'aquella data sí que pot implicar alguna inflexió. Aquí us faig una mica de resum de tot el que us he estat comentant. Si tinc una bassa, tot ha de tenir un mínim de 3 mesos. Independentment de les UGM, és a dir, de la grandària d'explotació, tota explotació ha de tenir una bassa. El termini és... Aquí el termini, ja, és a dir, que s'hauria de complir a partir del 14, s'hauria de complir ja. Tot i això, totes aquelles explotacions que es detecti que en allò, doncs se l'avisarà i se li comentarà que té 9 mesos per adequar-se. Si fem un increment d'una bassa, és a dir, necessitem incrementar la bassa, hem de fer la bassa una mica més gran perquè puguem aplicar això del buidat freqüent, doncs 3/4 del mateix, és a dir, també el termini també és el 2022, s'hauria d'estar fet. Si es detecta, donem un termini de 9 mesos després de l'inspecció perquè facis la bassa, i aquesta, la reducció d'emissions que hauràs de fer amb aquesta nova bassa segurament estarà entre el 40 i el 80%. D'acord? I si has de fer una bassa nova, doncs estaríem igual com l'increment de la bassa. L'únic que ja, el fet de fer una bassa nova ja segur, és a dir, que les reduccions hauran de ser del 80%. En el cas d'explotacions o nous noves, doncs aquí encara és més categòric, és a dir, el cas de fer una bassa, doncs sí que hauràs de... Sí que és obligatori, ha d'estar fet abans del funcionament, abans d'entrar en funcionament l'ampliació, i haurà de tenir una reducció del 80% de les emissions. Si és nova, 3/4 del mateix, i una bassa amb una nova explotació, 3/4 del mateix. Aquí us poso una mica les taules de reducció d'emissions que pots fer segons a nivell de nau. És a dir, bàsicament estem parlant, doncs, amb sistemes que hauràs de... És a dir, el sistema que més crec que se'ns adapta a nosaltres és el sistema d'inclinació, és a dir, engrallat parcial i parets inclinades, que tens una reducció 65%, crec que és el sistema que més se'ns adaptarà, o les modificacions que crec que tindran més sentit fer o seran relativament menys costoses. I aquí també us poso una mica la taula de les emissions, la reducció d'emissions que podem tenir a segons quina MTD utilitzem en el tema de les basses. És a dir, si posem una crosta natural o posem palla, per exemple, com un material flotant, ja tenim una reducció del 40%. I si volem reduccions del 80%, doncs ja haurem de pensar en cobertes rígides o flexibles, o haurem de pensar en una bossa purins, en basses flexibles o en sistemes que les emissions siguin el mínim possible. Com a resum, què us diria? Doncs tothom ha de disposar d'una bassa amb una autonomia d'emmagatzematge de 3 mesos. Tothom ha de fer dietes més eficients, aquí de més de 120, totes les explotacions de més 120 UGM, aquest és un tema que tothom realitza, i que es comptabilitzarà com a màxim un mes d'autonomia a les fosses. La resta d'autonomia que necessitis per, segons la ubicació on estiguis i la gestió que facis d'aquests purins, l'haurem de comptabilitzar amb les basses. Utilitzar mètode en basses i fosses, doncs què implica? Doncs si tenim basses existents, buidat freqüent, doncs per considerar hem de fer un buidat freqüent i reduir les emissions de la bassa posant palla o crosta, o l'altra opció és, doncs, fem un buidat freqüent solament, però només de buidar un cop al mes, buidem 2 cops per setmana. El cas de basses noves o ampliacions, si l'explotació no incrementa la capacitat de bestiar, o si l'explotació és nova o incrementa la capacitat de bestiar i els projectes d'obres són realitzats abans del 15/7/2021, doncs
igual com les basses existents. I si l'explotació és nova o incrementa la capacitat de bestiar, els projectes d'obra i els projectes són presentats posteriors al 15/7/2021, les emissions a la fossa hauran de ser superiors a, igual a superiors al 60% i els de la bassa superiors a igual al 80%. Aquesta és una mica la meva presentació. No he mirat si tenia dubtes o no. Suposo que m'heu sentit.